la dreta, i després Joan Bertran. Ells són les persones que han coordinat l'edició del llibre La Moixeranga d'Algemesí 1973-2023, un llibre que arreplega 16 veus, si no m'equivoque, 16 autors i autores, i un impressionant cabal gràfic d'imatges recents i antigues. Suposa que haurà sigut un treball d'enorme complexitat, donar-li coherència i harmonia a totes aquestes veus. I no res, jo els donem pas sense més i ells ens presenten aquest llibre. I no res, gràcies en nom de la Federació per estar així. Hola, lo primer que tot era donar les gràcies a vosaltres, per haver-nos convidat. Això és el primer. I el segon era disculpar-nos per no haver vingut avui a fer Moixerangues, que és de lo que se tractava. Hem tingut un mes d'octubre prou mogudet, hem tingut moltes actuacions i estos de blau s'acobien en seguida, s'estressen molt prompte. Però del que es tractava és haver estat avui a fer Moixerangues, que és el que ens agrada. Això és el primer. El segon és presentar el llibre, que la intenció del llibre els objectius del llibre són dos, però després en realitat tres. El primer objectiu era commemorar els 50 anys de la nostra associació, el segon era publicar una gran part de la quantitat ingent de documentació que tenim. Quan nosaltres arribem a la Junta ens trobarem una quantitat bàrbara de fotografies, retalls de diari i que pensem, això s'ha de publicar, però publicar-ho en Instagram no, s'ha de publicar ben publicat. I això era el segon objectiu. I el tercer, després de llegir el llibre, de veure el llibre i el resultat, ha sigut fer un homenatge honest i sentit a totes les persones que s'han posat alguna volta al traje de la Moixeranga. I no només a partir de l'any 73, sinó sobretot als d'abans. Que és possible que no s'hagi sigut just o el que sigui, volem fer un homenatge amb aquest llibre, arreplegant testimonis de l'època i que pensem que era necessari. Ferran me deia un dia que feia 4 anys en un acte ja apareix jo dient que hem de fer un llibre, fa 4 anys. El llibre en realitat comença a caminar fa 1 any i 10 mesos, quan comencem a parlar amb gent i a cridar a finestretes i a portetes per veure qui paga el llibre, que és el més important també. El llibre consta de 16 articles, com ha dit Pau, escrit per 16 persones diferents. No era fàcil de lligar i trobar un fil conductor per a lligar 16 articles diferents, alguns escrits a 2 mans, com el de Xavi Richard i Cristian Martí, i el que proposàrem era dividir el llibre en 3 parts diferents. Una part que és en temps antics, la segona part que és l'any 1973, i la tercera part que és en temps moderns, a partir de l'any 73 fins a avui en dia, que acaba en el Guardó d'Honor de l'any 2023. I serà un poc el fil conductor. Després, el nom del llibre. El llibre anava a dir-se La Moixeranga d'Algemesí, 50 anys de la recuperació. De fet, el contracte que té firmat l'Institut Valencià de Cultura porta aquest nom provisional. Però quan ja estava prou avançat el tema, la primera veu discordant va ser l'Eloi Miralles, que m'ha telefonat al matí i m'ha dit que no li agradava gens el títol, que no trobava que s'havia de gastar el terme recuperació, que podríem parlar de reviscolament, de revifament, però que en realitat nosaltres no havíem recuperat res. Ho comentarem, ho deixarem així, i el dia del Guardó d'Honor, Julio Blasco, en els vídeos d'agraïment, va dir exactament les mateixes paraules i diguem, estos cabrons han parlat entre ells. Estos han parlat entre ells, no pot ser... Perdó. He utilitzat els mateixos termes. No se pot parlar de recuperació d'una cosa que ha estat 20 hores perduda en el poble. No va ser el procés de la vespre, però no hi ha 30 persones que vagin a recuperar una cosa que s'ha perdut durant anys. No. Aleshores decidirem no gastar paraules. Gastem la Moixeranga d'Algemesí i les dates. Però no parlem de ressorgiment, de reviscolament, de revifament, d'empenta, el que vulgueu, però recuperació no s'ha recuperat res, no hi havia res perdut. I sobre el costat. El llibre comença amb una cita inicial, que diu: agermanem-nos sota l'esplendorosa pau d'un llarg dia, per servir l'únic senyor que tots triàvem, el nostre poble.
És un poema prou famós de Salvador Espriu que diu Castellers. El poema és prou més llarg, a mi m'agrada molt, però no he triat només aquesta part, se la vaig mostrar i es va agradar molt. I està justificat perquè explica un poc per què la gent s'apunta a la nostra moixeranga. I la gent no s'apunta a la nostra moixeranga perquè sigui un patrimoni de la humanitat, ni s'apunta a la moixeranga perquè sigui el símbol identitari del País Valencià, ni perquè vulguin salvar res. S'apunta a la moixeranga perquè el dia de la processó volen fer una marieta davant de casa sa abuela, o volen fer una torreta davant de casa sa tia, o volen lluir el seu fill vestit de moixeranguer el dia de la patrona. Només per això, perquè estan orgullosos de servir al seu poble vestint-se de moixeranguers. No hi ha més motiu, ni hi ha cap altre objectiu heroic, no hi ha cap d'això. Vos posaré dos detalls com a demostració. El primer és les noves colles que s'estan apuntant a la moixeranga, que només volen llegir la Mare de Déu, i el segon és quan llegirem els estatuts de la moixeranga redactats fa 50 anys per Joan Guitart, i aquests estatuts estan fets per regular un ball de la processó de la Mare de Déu. I en tot moment parla el mestre del ball, durant les processons, el mestre del ball. I en el 2019 reformarem els estatuts i voluntàriament decidirem no tocar això. Perquè els estatuts nostres estan pensats per a regular un ball del seu poble. I ja està. I després ens hem convertit en alguna més. I anem a molts jocs, i actuem en molts jocs, i llegim en el diari. Però en realitat la gent vol llegir en el seu poble vestit de moixeranguers. Penso que és tan lloable com qualsevol altre motiu. La gent s'apunta per això. I ara us passaré a en Ferran Santos, que parlarà un poc del disseny. Sí, ja. Bueno, ara sí tenim la introducció, que venia la justificació del llibre, que és un poc el que us he dit, i ara us parlarà Ferran un poc. Gràcies, Joan. Molt bé, jo ràpidament, perquè m'ha dit que ràpidament, us vaig explicar un poquet des del punt de vista de la gestió del llibre quina intenció teníem i com volíem que fos un poc el disseny, perquè la veritat és que a banda de tots els documents, tots els textos, historiografia, coses que s'han d'aclarir i explicar, la moixeranga des del punt de vista visual és una cosa potentíssima, vull dir, on vagis i com vagis fas una moixeranga i la gent se queda per flipar perquè és una meravella. Aleshores vam pensar que el que era el disseny del llibre havia de ser molt important. La persona que es va fer el disseny, bueno, que es va fer no, que ha treballat amb nosaltres, que el conec de tota la vida perquè és un poble, a Jota Basquetenell, és moixeranguer de la nova moixeranga, son pare és de la nostra moixeranga. El primer que va dir Raül és anem a fer una cosa guapíssima, però vull que mon pare s'assenta a llegir el llibre i estigui còmode llegint el llibre. I això és molt important perquè nosaltres tenim gent de totes les edats i aquest llibre no està fet sols per a nosaltres, sinó per a la gent del poble i volíem que fos un llibre que la gent llegirà de manera còmoda. Vull dir que no fos una cosa des del punt de vista del disseny molt bonica, però que la gent no estiguera còmoda llegint perquè volem que sigui un llibre per a llegir i gaudir. Aleshores, buscarem aquest equilibri entre una peça funcional, que fos funcional i que també fos molt potent des del punt de vista del disseny. Això ens va portar a diverses diatribes. Bueno, anirem passant. Tenim el que és el llibre des del punt... Tira un poquet de pequeña. Per ahí mateix. El que des d'un principi ens marcàrem és que pensàvem que el color roig i blau havia d'estar molt present en el llibre i que no havia de ser sols la part del disseny, sinó que un poc més enllà, com veieu en el llibre, tot anava a ser roig i blau. I això ens costa una discussió amb l'Institut Valencià de Cultura perquè el tècnic deia que llegir en roig o llegir en blau no és massa còmode. Però nosaltres en això ens mantinguérem ferms, fèrem una maquetació amb molt d'aire perquè els textos respiraren i nosaltres estem molt contents de quin ha sigut el resultat. Com vegeu, a banda de tot el tema de grafisme, cada article té un color, comença una imatge que està en duotono, o en roig o en blau, i tot el que és el disseny del llibre està fet de manera vertical, de manera que com les moixerangues les mirem de baix cap a dalt, els textos estan de baix cap a dalt, la paginació està de baix cap a dalt i tot, si no s'anava passant un poquet. Vegeu,
Ahí. Veig que els textos estan de baix cap a dalt, val? Com se mira una moixeranga, tu la mires de baix cap a dalt i en vertical, val? Això va ser una cosa que per a nosaltres, des del punt de vista del llibre, del disseny, volíem que el disseny parlara també de lo que és la moixeranga, no sols els textos i les imatges, que les imatges, evidentment, tenim una animada de... Bueno, tenim una fotografia per tots els puestos, perquè probablement la moixeranga té les coses més fotografiades en el Xemesí. Tenim de l'arxiu de la moixeranga, parlarem amb els fotoaficionats del Xemesí, que són les persones que més fotografies fan de la moixeranga en la presó, s'acrediten, i estarem 2 anys i mig treballant amb ells a una tasca de classificació, arxivació molt gran, i gràcies a ells podrem tirar endavant el que és tota la part de les fotografies. Perquè fa el tema de les imatges, pensaren que tenien que haver 4 tipus d'imatges. Imatges antigues, testimonis del passat, que n'hi ha moltes de les quals també heu vist amb la meravellosa conferència d'Andrés. Altres fotografies que estan directament relacionades amb l'article. Altres fotografies que eren rellevants pel que mostraven, per exemple, de l'article de Joan de l'Alta de Sis, que són del moment exacte en l'assaig en els maristes quan es va fer l'Alta de Sis. Això ja no. Bueno, fotografies antigues, a veure què passa allà. Ahir està bé que ha comentat Andrés del tema de que pujaven els xiquets. Això és casa mares de mon pare i sa m'abuelo i m'abuela i Pepete de la Caireta. I això era molt típic, això és el carrer Muntanya. Fotografies que documenten un moment i també fotografies des del punt de vista per estètica, si consideren. Fotografies que realment són molt potents a nivell visual. Perquè fa el tractament, hi ha imatges a pàgina sencera, n'hi ha que ocupen 2 pàgines, com una al final del llibre que trobareu, que és del ball, i n'hi ha algunes que estan maquetades. Esta, per exemple, de les poques fotografies que sí que hem fet, que ens va proposar un fotògraf de fer aposta. Esta foto ja s'ha fet moltes voltes, que és la típica de la moixeranga, que la promotiva també l'altra que se fica el fotògraf dins, i aquesta la fem l'any passat no fa 2 anys en la processó de la Mare de Déu per començar, abans de començar la processó i poder fer aquesta foto. I des del punt de vista del disseny, i una altra cosa també que a nosaltres ens agrada molt i també parlem molt, va ser de la textura de les tapes, que imita la tela. Entonces queda molt bonic. I això també va ser una proposta de Raül, que ens va dir, des de la portada podem fer moltes coses i hem provat materials i la veritat que s'ha quedat molt xulo. És veritat que a banda, si Joan agafa el llibre dels 25 anys, també és un homenatge un poc, perquè també això és un altre material, també potser imitar un poquet, també en homenatge als 25 anys, la gent que fa 25 anys va fer aquest llibre que també està molt bé. Molt bé, i jo, a banda d'això, que ho he fet així un poc ràpid, sí que voldria parlar de 2 articles que per a mi són 2 articles que són pels que val la pena haver fet aquest llibre. A més, els 2 articles estan relacionats perquè això és una cosa que també està molt bé en aquest llibre, que hi ha molts articles que se fan referència uns als altres sense que els autors saben en què està aquesta referència. El primer és el de Josep Antoni Domingo, que es diu El rerefons d'una crisi retardada, que parla de l'any 73, i l'altre és de Vicent Niclós, que parla de... el títol és Moixeranga, Baix de Valencians, que ens conta el moment en el qual el primer contacte que la moixeranga del Xemesí va tindre amb els castellers de Catalunya i com se coneixeren i com s'establien aquestes relacions personals que avui encara duren i que han construït la imatge que té la moixeranga en Catalunya i que ha fet, per exemple, que el diumenge passat es convidaren a la inauguració del Museu Casteller de Catalunya. I això té un moment fundacional i una anècdota i de persones que se parlaren i se conegueren. I està molt bé. I aquests 2 articles a mi m'agraden molt, a banda perquè a nivell personal també me toquen per Josep Antoni i per Vicent. A veure... Com ho dic, doncs? Bé, no? Bé, pel que fa a l'article de Josep Antoni Domingo, ara ja llegirem, quan vaig parlar amb Josep Antoni per demanar-li col·laboració en aquest llibre, com la resta d'autors i autores, li vaig dir que tenia llibertat per parlar del que volguera. De seguida, ell em va proposar el tema del seu article, amb els seus records i vivències personals, dels festers que a aquest any es tocava organitzar la festa. I a mi em va aparèixer més que adient. L'article escrit per Josep Antoni Domingo fa una reflexió sobre la crisi que va afectar la moixeranga el 73 i com aquesta crisi va ser precedida per un salt de decadència i canvis socials.
Bé, pels que no surt del poble d'Algemesí, la festa d'Algemesí s'organitza en 4 barris històrics que organitzen per torn cada any la festa d'Algemesí. Josep Antoni és del barri Muntanya, igual que sóc jo, que era mon pare, era mon abuelo, mon germà i tots. I aquest any del 73 li tocava el barri Muntanya. Son pare era el dipositari, com l'administrador del barri, i ell em va dir per telèfon: és que jo estava en el pati de casa del Canari quan anaren els moixeranguers a demanar més diners i la discussió que va haver. M'agradaria que el Josep Antoni és el seu cronista d'Algemesí i escrit de tot en el poble. M'agradaria contar aquesta evidència personal meva i m'ha pareixet molt bé clar. Bueno, continuem. Josep Antoni relata com la crisi va ser causada per diversos factors, com el canvi d'hàbits socials, la migració de la població i la manca de suport econòmic per a les festes. Explica com la plega i altres mètodes per finançar les festes eren insuficients per sostenir-les adequadament. Ara passa tant un poc, la veritat. També parla de la crisi en l'organització del seguici processional, on la falta de participants i la pèrdua de balls tradicionals, alguns dels quals ja s'han recuperat, van ser evidents. L'autor assenyala que molta gent no volia ser festera, ja que es considerava una càrrega, i això va contribuir a la decadència de les festes. Finalment, Domingo el Borràs destaca com a partir del 69 es va recórrer la gent que cobrava per eixir per a cobrir els buits en la moixeranga. Aquesta etapa va contribuir a empènyer la crisi del 73, quan per una disputa sobre el que anaven a cobrar, la moixeranga deixà d'eixir. Això ja fa molt de temps, però encara la gent que ho va viure, jo li vaig preguntar a ma mare, mon pare en aquest moment estava en la processó perquè era tornejant, i recorden que era molt viu en aquest moment. I ma mare deia que mon pare li va contar, que mon pare li va dir que van demanar 2 jornals d'arròs, de segar arròs, perquè en perdien 2, es pagava 1. Clar, i mon pare i ma mare diuen que tenien raó, perquè realment perdien 2 jornals, encara que la processó era un dia, però perdien els 2 jornals. I això pareix que va ser la disputa. És veritat que suposo que d'això en el poble igual hi haurà diferents versions, però una de les que va per ahí és això. Però Josep Antoni acaba el seu escrit fent una crida a la reflexió sobre si estos moixeranguers de finals dels 60 i principis dels 70 van retardar o fins i tot van salvar la crisi, ja que sense la seva participació probablement la moixeranga hauria desaparegut abans. Potser estos moixeranguers van donar temps per a que es poguera impulsar un despertar de la maduresa col·lectiva del nostre poble i van alliberar finalment la moixeranga de la crisi que havia conduït a la seva desaparició. Afortunadament, avui estem celebrant, en aquest llibre estem celebrant que això no va passar. Això, el que acaba de dir d'anècdota personal amb mon pare, jo crec que, bueno, jo no estava allí, jo tampoc, però hi ha gent que sí que estava, mon pare recorda el moment i ma mare que no va eixir la moixeranga i tot el món en el poble donar-se compte que algo s'havia perdut, que potser era per a sempre, no va ser, ui, no eix la moixeranga, doncs ja no eix, sinó un moment un poc colpidor per a la gent de dir, com és que no eix la moixeranga? Però no va passar. Bé, això perquè fa l'article de Josep Antoni Domingo, que a mi sí que m'agrada un poc, que ho comentàvem Joan, Lluís i jo, un poc la reivindicació d'esta gent que sempre s'ha dit que eren els últims, que no eixiren perquè volien cobrar més, però que probablement aquesta gent, gràcies a ells, encara n'hi ha moixeranga avui en dia, que sempre se'ls ha tirat un poc la culpa de per diners no eixiren, però si no hagueren estat a ells, doncs igual la moixeranga ja no estaria. Bé, pel que fa a l'article de Vicent Niclòs, de la moixeranga Vall de Valencians, Vicent es parla d'uns anys després de l'article de Josep Antoni i descriu els primers anys de revitalització de la moixeranga. De fet, Vicent es va apuntar l'any 74, Vicent Niclòs, i els seus 4 fills avui en dia són moixeranguers. Aquells anys van ser marcats per la consolidació d'aquesta tradició, la recerca de figures i construccions perdudes i l'aprenentatge de les habilitats necessàries i el creixement de la participació en la comunitat. Els primers esdeveniments públics fora d'Algemesí van tenir lloc el 74 i el 75 amb les actuacions notables durant la celebració del 50ennari de la coronació de la imatge de la Mare de Déu de la Salut. Aquesta exposició al públic extern va revelar la manca de coneixement sobre la moixeranga fora de la seva comunitat d'origen, que això ho hem comentat moltes voltes i Juan Beltrán, exmestre de la moixeranga, comenta d'anar al xinet i que la gent no saber de quin poble eren. I el xinet està a 10 quilòmetres d'Algemesí. Així, la moixeranga, en aquests primers anys del seu renaixement, es va trobar en un context de canvis sociopolítics importants, al final del franquisme, on hi havia en la societat valenciana un èmfasi en la recerca d'identitats personals i col·lectives,
la valoració de la llengua i la cultura pròpia. Tenim ara amb nosaltres a Ferran Santos, a la meva dreta, i després Joan Beltrán. Ells són les persones que han coordinat l'edició del llibre La Moixeranga d'Algemesí, 1973-2023, un llibre que arreplega 16 veus, si no m'equivoque, 16 autors i autores, i un impressionant cabal gràfic d'imatges recents i antigues. Suposa que haurà sigut un treball d'enorme complexitat, donar-li coherència i harmonia a totes aquestes veus. I no res, jo els donem pas sense més i ells ens presenten aquest llibre. I no res, gràcies en nom de la Federació per estar així. Hola, lo primer que tot era donar les gràcies a vosaltres, per haver-nos convidat. Això és el primer. I el segon era disculpar-nos per no haver vingut avui a fer Moixerangues, que és de lo que se tractava. Hem tingut un mes d'octubre prou mogudet, hem tingut moltes actuacions i estos de blau s'apovien enseguida, s'estressen molt pront. Però del que es tractava és haver estat avui a fer Moixerangues, que és el que ens agrada. Això és el primer. El segon és presentar el llibre, que la intenció del llibre els objectius del llibre són dos, però després en realitat tres. El primer objectiu era commemorar els 50 anys de la nostra associació, el segon era publicar una gran part de la quantitat ingent de documentació que tenim. Quan nosaltres arribem a la Junta ens trobarem una quantitat bàrbara de fotografies, retalls de diari i que pensem, això s'ha de publicar, però publicar-ho en Instagram no, s'ha de publicar ben publicat. I això era el segon objectiu. I el tercer, després de llegir el llibre, de veure el llibre i el resultat, ha sigut fer un homenatge honest i sentit a totes les persones que s'han posat alguna volta al Trager a Moixeranga. I no només a partir dels anys 73, sinó sobretot als d'abans. Que és possible que no s'hagi sigut just o el que sigui, volem fer un homenatge amb aquest llibre, arreplegant testimonis de l'època i que pensem que era necessari. Ferran me deia un dia que feia 4 anys en un acte ja apareix jo dient que hem de fer un llibre, fa 4 anys. El llibre en realitat comença a caminar fa 1 any i 10 mesos, quan comencem a parlar amb gent i a cridar a finestretes i a portetes per veure qui paga el llibre, que és el més important també. El llibre consta de 16 articles, com ha dit Pau, escrit per 16 persones diferents. No era fàcil de lligar i trobar un fil conductor per a lligar 16 articles diferents, alguns escrits a 2 mans, com el de Xavi Richard i Cristian Martí, i el que proposàrem era dividir el llibre en 3 parts diferents. Una part que és en temps antics, la segona part que és l'any 1973, i la tercera part que és en temps moderns, a partir de l'any 73 fins a avui en dia, que acaba en el guardó d'honor de l'any 2023. I serà un poc el fil conductor. Després, el nom del llibre. El llibre anava a dir-se La Moixeranga d'Algemesí, 50 anys de la recuperació. De fet, el contracte que té firmat l'Institut Valencià de Cultura porta aquest nom provisional. Però quan ja estava prou avançat el tema, la primera veu discordant va ser l'Eloi Miralles, que m'ha telefonat al matí i m'ha dit que no li agradava gens el títol, que no trobava que s'havia de gastar el terme recuperació, que podríem parlar de reviscolament, de revifament, però que en realitat nosaltres no havíem recuperat res. Ho comentarem, ho deixarem així, i el dia del guardó d'honor, Julio Blasco, en els vídeos d'agraïment, va dir exactament les mateixes paraules i diguem, estos cabrons han parlat entre ells. Estos han parlat entre ells, no pot ser... Perdó. He utilitzat els mateixos termes. No se pot parlar de recuperació d'una cosa que ha estat 20 hores perduda en el poble. Vull no vaig el procés de la vespre, però no hi ha 30 persones que vagin a recuperar una cosa que s'ha perdut durant anys. No. Aleshores decidirem no gastar paraules. Les de la Moixeranga d'Algemesí i les dates. Però no parlem de ressorgiment, de reviscolament, de revifament, d'empenta, el que vulgueu, però recuperació no s'ha recuperat res, no hi havia res perdut. I sobre el costat. El llibre comença amb una cita inicial, que diu
Agermanem-nos sota l'esplendorosa pau d'un llardia, per servir l'únic senyor que tots triàvem, el nostre poble. És un poema prou famós de Salvador Espriu que diu Castellers. El poema és prou més llarg, a mi m'agrada molt, però no hem triat només aquesta part, se la vaig mostrar i es va agradar molt. I està justificat perquè explica un poc per què la gent s'apunta a la nostra muixeranga. I la gent no s'apunta a la nostra muixeranga perquè sigui un patrimoni de la humanitat, ni s'apunta a la muixeranga perquè sigui el símbol identitari del País Valencià, ni perquè vulguin salvar res. S'apunta a la muixeranga perquè el dia de la processó volen fer una marieta davant de casa sa abuela, o volen fer una torreta davant de casa sa tia, o volen lluir el seu fill vestit de muixeranguer el dia de la patrona. Només per això, perquè estan orgullosos de servir al seu poble vestint-se de muixeranguers. No hi ha més motiu, ni hi ha cap altre objectiu heroic, no hi ha cap d'això. Vos posaré dos detalls com a demostració. El primer és les noves colles que s'estan apuntant a la muixeranga, que només volen llegir la Mare de Déu, i el segon és quan llegirem els estatuts de la muixeranga redactats fa 50 anys per Joan Guitart, i aquests estatuts estan fets per regular un ball de la processó de la Mare de Déu. I en tot moment parla el mestre del ball, durant les processons, el mestre del ball. I en el 2019 reformarem els estatuts i voluntàriament decidirem no tocar això. Perquè els estatuts nostres estan pensats per a regular un ball del seu poble. I ja està. I després ens hem convertit en alguna més. I anem a molts jocs, i actuem en molts jocs, i llegim en el diari. Però en realitat la gent vol llegir en el seu poble vestit de muixeranguers. Pense que és tan lloable com qualsevol altre motiu. La gent s'apunta per això. I ara us passaré a en Ferran Santos, que parlarà un poc del disseny. Sí, ja. Bueno, ara sí tenim la introducció, que venia la justificació del llibre, que és un poc el que us he dit, i ara us parlarà Ferran un poc. Moltes gràcies, Joan. Molt bé, jo ràpidament, perquè m'ha dit que ràpidament, us vaig explicar un poquet des del punt de vista de la gestió del llibre quina intenció teníem i com volíem que fos un poc el disseny, perquè la veritat és que a banda de tots els documents, tots els textos, historiografia, coses que s'han d'aclarir i explicar, la muixeranga des del punt de vista visual és una cosa potentíssima, vull dir, on vagis i com vagis fas una muixeranga i la gent se queda flipar perquè és una meravella. Aleshores vam pensar que el que era el disseny del llibre havia de ser molt important. La persona que es va fer el disseny, bueno, que es va fer, no, que ha treballat amb nosaltres, que el conec de tota la vida perquè és un poble, a Jota Basquetenell, és muixeranguer de la nova muixeranga, son pare és de la nostra muixeranga. El primer que va dir Raül és anem a fer una cosa guapíssima, però vull que mon pare s'assenta a llegir el llibre i estigui còmode llegint el llibre. I això és molt important perquè nosaltres tenim gent de totes les edats i aquest llibre no està fet sols per a nosaltres, sinó per a la gent del poble i volíem que fos un llibre que la gent llegirà de manera còmoda. Vull dir que no farà una cosa des del punt de vista del disseny molt bonica, però que la gent no estiguera còmoda de Xina perquè volem que sigui un llibre per a llegir i gaudir. Aleshores, buscarem aquest equilibri entre una peça funcional, que fos funcional i que també fos molt potent des del punt de vista del disseny. Això ens va portar a diverses diatribes. Bueno, anirem passant. Tenim el que és el llibre des del punt... Tira un poquet de pecunyar. Per ahí mateixa. El que des d'un principi ens marcàrem és que pensàvem que el color roig i blau havia d'estar dins molt present en el llibre i que no havia de ser sols la part del disseny, sinó que un poc més enllà, com veieu en el llibre, tot anava a ser roig i blau. I això ens costa una discussió amb l'Institut Valencià de Cultura perquè el tècnic deia que llegir en roig o llegir en blau no és massa còmode. Però nosaltres en això ens mantinguérem ferms, fèrem una maquetació amb molt d'aire perquè els textos respiraren i nosaltres estem molt contents de quin ha sigut el resultat. Com vegeu, a banda de tot el tema de grafisme, cada article té un color, comença una imatge que està en duotono, o en roig o en blau, i tot el que és el disseny del llibre
està fet de manera vertical, de manera que com les muixerangues les mirem de baix cap a dalt, els textos estan de baix cap a dalt, la paginació està de baix cap a dalt i tot, si no s'anava passant un poquet, és un spoiler, deixeu, ahí, vegem que els textos estan de baix cap a dalt, com se mira una muixeranga, tu la mires de baix cap a dalt i en vertical. Això va ser una cosa que per a nosaltres, des del punt de vista del llibre, del disseny, volíem que el disseny parlara també de lo que és la muixeranga, no sols els textos i les imatges, que les imatges, evidentment, tenim una animalada de... Bueno, tenim una fotografia per tots els puestos, perquè probablement la muixeranga té les coses més fotografiades en el Xemesi. Tenim de l'arxiu de la muixeranga, parlarem amb els fotoaficionats del Xemesi, que són les persones que més fotografies fan de la muixeranga en la presó, s'acrediten, i estarem 2 anys i mig treballant amb ells a una tasca de classificació, arxivació molt gran, i gràcies a ells podem tirar endavant el que és tota la part de les fotografies. Perquè fa el tema de les imatges, pensaren que tenien que haver 4 tipus d'imatges. Imatges antigues, testimonis del passat, que n'hi ha moltes de les quals també heu vist amb la meravellosa conferència d'Andrés. Altres fotografies que estan directament relacionades amb l'article, altres fotografies que eren rellevants pel que mostraven, per exemple, de l'article de Joan de l'Alta de Sis, que són del moment exacte en l'assaig en els maristes quan es va fer l'Alta de Sis. Això ja no. Bueno, fotografies antigues, algo que passa això. Ahir estava que ha comentat Andrés del tema de que pujaven els xiquets. Això és casa manes de mon pare i sa m'abuelo i m'abuela i Pepetel de la Caireta. I això era molt típic, això és el Carrer Muntanya. Fotografies que documenten un moment i també fotografies des del punt de vista per estètica, si com si diguem, fotografies que realment són molt potents a nivell visual. Perquè fa el tractament, hi ha imatges a pàgina sencera, n'hi ha que ocupen 2 pàgines, com una al final del llibre que trobareu, que és del ball, i n'hi ha algunes que estan maquetades. Esta, per exemple, de les poques fotografies que sí que hem fet, que ens va proposar un fotògraf de fer aposta. Esta foto ja s'ha fet moltes voltes, que és la típica de la muixeranga, que que se fica el fotògraf dins, i aquesta la fem l'any passat no fa 2 anys en la processó de la Mare de Déu per començar, abans de començar la processó i poder fer aquesta foto. I des del punt de vista del disseny, i una altra cosa que també que a nosaltres ens agrada molt i també parlem molt, va ser de la textura de les tapes, que imita la tela. Entonces queda molt bonic. I això també va ser una proposta de Raül, que ens va dir, des de la portada podem fer moltes coses i ens hem provat materials i la veritat que s'ha quedat molt xulo. És veritat que, a banda, si Joan agafa el llibre dels 25 anys, també és un homenatge un poc, perquè també això és un altre material, també es pot potser imitar un poquet, també en homenatge als 25 anys, la gent que fa 25 anys va fer aquest llibre que també està molt bé. Molt bé, i jo, a banda d'això, que ho he fet així un poc ràpid, sí que voldria parlar de 2 articles que per a mi són 2 articles que són pels que val la pena haver fet aquest llibre. A més, els 2 articles estan relacionats perquè això és una cosa que també està molt bé en aquest llibre, que hi ha molts articles que se fan referència uns als altres sense que els autors saben en què està aquesta referència. El primer és el de Josep Antoni Domingo, que es diu El rerefons d'una crisi retardada, que parla de l'any 73, i l'altre és de Vicent Niclós, que parla de... el títol és Muixeranga, Baix de Valencians, que ens conta el moment en el qual el primer contacte que la muixeranga del Xemesi va tindre amb els castellers de Catalunya i com se coneixeren i com s'establien aquestes relacions personals que avui encara duren i que han construït la imatge que té la muixeranga en Catalunya i que ha fet, per exemple, que el diumenge passat es convidaren a la inauguració del Museu Casteller de Catalunya. I això té un moment fundacional i una anècdota i de persones que se parlaren i se conegueren. I està molt bé. I aquests 2 articles a mi m'agraden molt, a banda perquè a nivell personal també me toquen per Josep Antoni i per Vicent. A veure... Com anem doncs? Bé, no? Bé, pel que fa a l'article de Josep Antoni Domingo, ara ja llegirem, quan vaig parlar amb Josep Antoni per demanar-li col·laboració en aquest llibre, com la resta d'autors i actores, li vaig dir que tenia llibertat per parlar del que volguera. De seguida, ell em va proposar el tema del seu article,
amb els seus records i vivències personals dels festers que aquest any es tocava organitzar la festa. I a mi em va aparèixer més que adient. L'article escrit per Josep Antoni Domingo fa una reflexió sobre la crisi que va afectar la Muixeranga al 73 i com aquesta crisi va ser precedida per uns anys de decadència i canvis socials. Bé, pels que no surt del poble d'Algemesí, la festa d'Algemesí s'organitza en 4 barris històrics que organitzen per torn cada any la festa d'Algemesí. Josep Antoni és del barri Muntanya, igual que sóc jo, que era mon pare, era mon abuelo, mon germà i tots. I aquest any del 73 li tocava el barri Muntanya. Son pare era el dipositari, com l'administrador del barri, i ell em va dir per telèfon: és que jo estava en el pati de casa del Canari quan anaren els moixeranguers a demanar més diners i la discussió que va haver. M'agradaria que el Josep Antoni és el seu cronista del Xemesí i ha escrit de tot en el poble. M'agradaria contar aquesta evidència personal meva i m'hi apareix molt bé clar. Bueno, continuem. Josep Antoni relata com la crisi va ser causada per diversos factors, com el canvi d'hàbits socials, la migració de la població i la manca de suport econòmic per a les festes. Explica com la plega i altres mètodes per finançar les festes eren insuficients per sostenir-les adequadament. Ara passa tant un poc, la veritat. També parla de la crisi en l'organització del seguici processional, on la falta de participants i la pèrdua de balls tradicionals, alguns dels quals ja s'han recuperat, van ser evidents. L'autor assenyala que molta gent no volia ser festera, ja que es considerava una càrrega, i això va contribuir a la decadència de les festes. Finalment, Domingo i Borràs destaca com a partir del 69 es va recórrer la gent que cobrava per eixir per a cobrir els buits en la Muixeranga. Aquesta etapa va contribuir a empènyer la crisi del 73, quan per una disputa sobre el que anaven a cobrar, la Muixeranga deixà d'eixir. Això ja fa molt de temps, però encara la gent que ho va viure, jo li vaig preguntar a ma mare, mon pare en aquest moment estava en la processó perquè era tornejant, i recorden que era molt viu en aquest moment. I ma mare deia que, mon pare li va contar, que mon pare li va dir que van demanar 2 jornals d'arròs, de segar arròs, perquè en perdien 2, es pagava 1. Clar, i mon pare i ma mare diuen que tenien raó, perquè realment perdien 2 jornals, encara que la processó era un dia, però perdien els 2 jornals. I això pareix que va ser la disputa. És veritat que suposa que d'això en el poble igual n'hi haurà diferents versions, però una de les que va per ahir és això. Però Josep Antoni acaba el seu escrit fent una crida a la reflexió sobre si aquests moixeranguers de finals dels 60 i principis dels 70 van retardar o fins i tot van salvar la crisi, ja que sense la seva participació probablement la moixeranga hauria desaparegut abans. Potser aquests moixeranguers van donar temps per a que es poguera impulsar un despertar de la maduresa col·lectiva del nostre poble i van alliberar finalment la moixeranga de la crisi que havia conduït a la seva desaparició. Afortunadament, avui estem celebrant, en aquest llibre estem celebrant que això no va passar. Això, el que acaba de dir l'anècdota personal de mon pare, jo crec que, bueno, jo no estava allí, jo tampoc, però hi ha gent que sí que estava, mon pare recorda el moment i ma mare que no va eixir la moixeranga i tot el món en el poble donar-se compte que algú s'havia perdut, que potser era per a sempre, no va ser, no és la moixeranga, doncs ja no és, sinó un moment un poc colpidor per a la gent de dir, com és que no és la moixeranga? Però no va passar. Bé, això perquè fa l'article de Josep Antoni Domingo, que a mi sí que m'agrada un poc, i ho comentàvem Joan, Lluís i jo, un poc la reivindicació d'esta gent que sempre s'ha dit que eren els últims, que no eixiren perquè volien cobrar més, però que probablement aquesta gent, gràcies a ells, encara n'hi ha moixeranga avui en dia, que sempre se'ls ha tirat un poc la culpa de per diners no eixiren, però si no hagueren estat a ells, doncs igual la moixeranga ja no estaria. Bé, pel que fa a l'article de Vicent Niclòs, de la moixeranga Vall de Valencians, Vicent es parla d'uns anys després de l'article de Josep Antoni i descriu els primers anys de revitalització de la moixeranga. De fet, Vicent es va apuntar l'any 74, Vicent Niclòs, i els seus 4 fills avui en dia són moixeranguers. Aquells anys van ser marcats per la consolidació d'aquesta tradició, la recerca de figures i construccions perdudes i l'aprenentatge de les habilitats necessàries i el creixement de la participació en la comunitat. Els primers esdeveniments públics fora d'Algemesí van tenir lloc el 74 i el 75 amb les actuacions notables durant la celebració del 50enari de la coronació de la imatge de la Mare de Déu de la Salut. Aquesta exposició al públic extern va revelar la manca de coneixement sobre la moixeranga fora de la seva comunitat d'origen, que això ho hem comentat moltes voltes i Juan Beltrán, exmestre de la moixeranga, comenta d'anar al xinet i que la gent no sabia
de quin poble eren. I el Genet està a 10 quilòmetres del Genet. Així, la Muixeranga, en aquests primers anys del seu renaixement, es va trobar en un context de canvis sociopolítics importants, al final del franquisme, on hi havia en la societat valenciana un èmfasi en la recerca d'identitats personals i col·lectives, la valoració de la llengua i la cultura pròpia crucials per a la creació o el revifament de la identitat col·lectiva valenciana. L'article també descriu el que per a mi és una de les grans històries d'estos 50 anys, la nostra relació amb els castellers i sobretot amb els castellers de Vilafranca, que per si no ho coneixeu és una de les coses més importants de Catalunya. Vicent es relata de primera mà perquè foren ell i Nano Traver els que iniciaren el contacte, com es va establir un contacte amb els castellers de Vilafranca, mitjançant la publicació d'un article en la revista catalana Canigó i una posterior visita d'uns membres de la colla. El que farem va ser enviar un article dient que així existim, en València fem castells i fem muixerangues, i gràcies a l'article gent de la colla castellera de Vilafranca va dir, com que això existeix? Anem a veure-ho. Què va passar? Doncs us ho dic en paraules de Vicent. Casualitats de la vida, uns mesos després, ja en 1978, reberen la visita inesperada d'un casteller de Vilafranca, Eloi Miralles i Figueres, estudiós i gran cronista dels esdeveniments castellers. En aquell moment jo em trobava en el domicili de Joan Xipés Macià. És el lloc, com us he dit abans, que estava el pare de Josep Antoni Domingo i estaven discutint amb els castellers, amb els muixeranguers. Sa casa, habitualment, havia estat el punt de trobada i de reunió dels festers del barri de la muntanya, en els quals havien organitzat la festa de la Mare de Déu de la Salut el darrer setembre, 4 anys després. En obrir la porta, Eloi els presentà i els digué que venia de part de Tomàs Pla Romaguera, a qui acabava de visitar per indicació de la policia local. O sigui, Eloi, un casteller català, va arribar al Genesi i va preguntar a la policia on està el mestre de la Muixeranga? I la policia va dir, viu ahí. I Tomàs va dir, els festers estan allí. No coneixent ningú del poble, la policia li havia indicat quin era el domicili del mestre de la Muixeranga. La recuperació de la Muixeranga es va produir també sent festes des del barri de la muntanya, feia 4 anys. I en Joan Xipés, juntament amb el dipositari Josep Domingo Esteve, son pare Josep Antoni Domingo, i la resta de col·laboradors s'havien afavorit aquesta nova singladura. El que va fer Eloi va ser dir, ja volem que vingueu a les festes de Vilafranca, perquè ell era el fester de les festes majors de Vilafranca. I així comença tota la història, tota la nostra relació amb els castellers de Catalunya. Com veieu, els articles de Vicent i Josep Antoni es relacionen i estableixen una mena de diàleg, i no és l'únic que n'hi ha al llibre. Aquest contacte va culminar amb l'actuació al 78 en les festes majors de Vilafranca del Penedès. Com es veu a les fotografies, que no sé si està ahí la fotografia. És això. A l'any 78, en les festes majors de Vilafranca, la Muixeranga amunt. Jo recordo que hi ha una foto amb un cartell molt gran de benvinguts Muixeranga o una cosa així, la veritat que està molt xulo. Bé, i fins avui, en això ja acaba, com havia dit, tenim aquesta relació que la veritat que és molt bonica, molt profitosa, s'han establit unes relacions personals que són amistats que duran per sempre. Unes relacions intenses, sí. I ja està. Jo vaig parlar de 2 articles que per a mi, el que per a mi justifica el llibre ha sigut un article un poc polèmic per la seva extensió o per el seu caràcter més científic. No sé si dic prou. L'article que obre el llibre és un article de Jordi Bertran que es diu El ball de valencians o Muixeranga com a gènesi dels castells. És un article molt llarg, són 26 pàgines. Increïblement documentat, 3 pàgines de bibliografia. Es fa llarg, es fa farragós, però és increïble, és un viatge. Per a mi, per almenys, que soc poc fric del tema. Què diu aquest article? L'article parla dels inicis, de les festes del Corpus de les pobles i ciutats com a bressol de la cultura popular, com a generador de tradicions i d'un poc de convertir els carrers en escenaris i espectacularitzar un poc els seguicis. Ahí entren els gegants i cabuts, els balls de pastoretes, els balls de bastons i també les muixerangues. Parla de la teatralització i el reforçar el sentiment de pertinença al teu poble. D'alguna manera, en temps de plagues, edat mitjana, pobresa, les festes del Corpus com a vertebradors de tot això. Fa poc va eixir en el Levante una notícia un poc... Ha quallat molt, i això no ho tinc apuntat, i vos en pau, ha quallat molt la teoria de que els segadors d'arròs portaren la Muixeranga a Catalunya.
I això no és cert. És una teoria meravellosa i superèpica, però no és de veres. Els segadors d'arròs no portaren la moixeranga a Catalunya. Perquè l'arròs va començar a llaurar en el Delta de l'Ebre en 1860, quan se va poder canalitzar el Delta, i 2 segles abans ja anaven colles de valencians fent moixerangues per Tarragona. 2 segles abans. Vos vaig a dir ara. En Santa Tecla, any 1692, el jesuïta Jaume Vilar se queixa perquè el seguici del Corpus i de Santa Tecla havia durat 5 hores, 48 balls, una barbaritat. Li havia paregut excessiu, al senyor cura li havia paregut llarguíssim. Però què destaca? Destaca que n'hi havia un ball de 10 persones que feien voltes, creuaments i mudances amb l'execució d'homes dansaires de peus uns sobre els altres i una construcció que li deien la campana. Igual els d'Alcúdia mos sona un poc, això de la campana. Això li havia paregut extraordinari, uns balls que venien uns 10 que venien del Regne de València. Hi ha molta bibliografia de balls de valencians viatgers per tota la geografia. Vull dir, tant exagerat que estigueren quasi 100 anys seguits anant a Madrid, des de 1658 al 1748. Des de Cádiz fins a Lizarra, des de Bilbao a Portugalete, anaven tots els anys valencians allí a fer el seu ball de valencians i a cobrar, òbviament. Cobraven molts diners. En 1767 hi ha constància de la, i això va per vosaltres, de la comparsa Mojiganga a l'Alcúdia, compuesta por 16 mozos i fa una construcció anomenada la campana. Això ja ho sabíeu tot. En 1688 els valencians cobraven 3.000 rals. Això diu, això és molt poc. Doncs és una barbaritat perquè el següent ball era el ball d'Espases i cobraven 1.400. O sigui, que cobraven més del doble que els següents. Cobraven molta pasta. El nom i els pobles. El llibre parroquial de Llíria ja s'usa el terme Muixeranga per fer referència. A Bétera ja trobàvem ball de valencians, anys després. A l'Alcúdia, a l'Olleria, a Titaouas, òbviament. I a Castelló també, l'any 1789, una mojiganga de diversos cuerpos i figures. A València també, 1789, una mojiganga dels vells amb uns damunt d'altres pujaven. I a Carcaixent ja feien mojirangues de 5 pisos. És increïble, llegint tot aquest article, que hagi arribat als nostres dies, fins als nostres dies la moixeranga, amb tota la sèrie de prohibicions, amb tot l'esclat de la popularitat dels balls de valencians. Qui no havia de recelar? El clero, l'església, no li molava, no li va agradar gens, tot i això és clar. Començaren prohibint les actuacions dins de les esglésies. La primera, Torre d'Embarra, 1771, se prohibís el ball de valencians fer torres dins de les esglésies. Per què? Per actituds molt festives i, diguem, un poc alegres, indecents, no sé com vulgueu. En 1781 n'hi ha un agutzil, un policia de l'època, a Tudela, només encarregat de separar els balls de valencians del reste del seguici religiós, perquè imagineu que el comportament de la gent. I, òbviament, el decret de nova planta també va afectar això. Este és el títol d'una obra que ens afecta. Sobre que s'extermini